tenim una infermeria bastant important, Maria, encara... No, és que fa més goig l'infermeria que la Sí, banqueta, mira, estic d'acord, A veure, ja van sortint uns quants, però Bé, encara queda un sí, gruix però- de jugadors Sisplau, bastant per favor. important. El que hem d'afegir un respecte a la setmana passada, que no podria ser un altre que Ousmane Dembélé. Oh! Per favor, de veritat, o sigui, mira que Dembélé Ousmane. ens agrada en aquest programa, Ousmane Dembélé, som fans, som Dembélivers, Sí. però, per favor, Ousmane, deixa de lesionar-te, és que deixa de lesionar-te, no sé què fa, igual aquest tio a casa quan arriba es posa uns sprints, saps? Saps d'aquests que va a fer exercici i diu, hecho poco, voy a hacer más en casa. No té I pinta, pot parar. No té pinta, No, jo tampoc crec, A més, arribant als entrenos, jo crec que... Arriba i es posa a la play, es lesiona amb el fornit, És curiós, això. No, moltes vegades intentem buscar una resposta, però realment no... No. Bueno, la resposta igual és mercat d'hivern, seria la resposta exacta. Sí. Mercadillo d'hivern. Sí, perquè al Barça no podem oferir... Quart amb 20 punts en 10 partits disputats, el Milan és primer amb 26, l'Inter segon amb 21 i el Nàpols és tercer amb 20 punts, igual que la Juventus. Té 5 victòries i 5 empats, per tant encara no ha perdut a la Sèrie A i el seu darrer partit va ser dissabte contra el Torino, que va guanyar 2-1 amb gols de McKennie i de Bonucci. Gran Torino. Gran pel·lícula. Molt bona, Sí. boníssima, També. meravellosa. Crec que Clint Eastwood va sortir a la segona part. Sí, per McKennie, no? Concretament, la medular. Es va carregar el partit. Hi havia, els tres migcampistes eren el Borussia i el Malo. I el Malo. Sí, bueno, Correcte. el feo jo crec que McKennie té bastants números de 0. Sí, avui tindrem, entre Cuadrado i Danilo, a veure quin s'emporta. I ha de ser, clar, és que el bueno ha de ser Artur. Bueno, sí, clar, si el bueno ha de ser Artur d'aquests tres, ho portem molt clar. Partit que volies dir. Jo m'agradava molt comentar sempre el partit, que és el Gamper de la 2004. Atenció, El Gamper de la 2004 la juguen Barça-Juve al Camp Nou. Va poder canviar la història del Barça, aquest partit. Un tio de Barça. El trofeu Joan Gamper es juga Barça, Juventus, en aquell moment l'entrenador de la Juve és Capello. És Capello. I surt a jugar de titular un tal Leo Messi. Un tal Leo Messi, que en aquell moment devia tenir 15 anys, o més o menys ho estaria. I a la mitja part va Capello a Rijkaard i li diu: este chaval que tienes aquí me lo puedes ceder. I llavors li diu que no, y lo que sucederá a continuación te sorprenderá, que és el millor jugador de tota la història amb la samarreta del Barça. És una història molt maca i que a més... Lotina també... Bueno, clar, si Lotina s'ha dando Messi... El va demanar per l'Espanyol. Hòstia, Messi a l'Espanyol és traumàtic. Traumàtic tampoc. Sí, home, traumàtic és... Va marcar el Leipzig contra el Manchester United. Ara que em va parir, que jo havia apostat pel United... Ah, cago en Déu. Gol d'Angelino. Angelino. Que ens ha marcat un tio que té nom de Sí, sant. el Tenerife estava detrás de Angelino. En la òrbita. En la òrbita del Tenerife. Però escolta, Maldini, tu tens... És això que diuen que tens una biblioteca de 3 milions de partits? Sí. Hòstia, t'has vist tots? No, de fet va explicar fa poc a la COPE que va passar els VHS, els ha passat Els ha digitalitzat? a una nube, a un núvol. El cloud. I van estar 3 anys. Per digitalitzar-ho tot? Per 3 anys, però a 24 hores al dia, Ah, que hi havia un tio que curava per digitalitzar. Sí. Allà a casa sí. I llavors han fet com una espècie de biblioteca i estava dient que s'estava pensant de fer com una aplicació perquè si tu vols mirar, jo què sé, un Barça-Cádiz de la temporada no sé quanto. Doncs si el té, tu vas allà i... Però em sembla increïble, o sigui, a part de que em sembla increïble que tu et pari pel carrer... No sé si tenia 30.000 partits. 30.000 o 40.000 partits. A més que són partits que, vull dir que no estem... Durant el confinament va estar pujant alguns. Sí, el confinament era... Si està televisat, el té. Perquè l'altre dia va trucar un senyor de Badajoz o no sé què que volia un partit de la Copa del Rei i tal, i va dir, bueno, si lo televisaran sí que lo tengo. Lo dio Extremadura TV. Extremadura TV de partido... Un altre concurs que entre Juan Carlos I, Julio Iglesias y el Conde Lequio, a veure aquí. Me parece muy bien, yo la verdad que estoy muy a favor. He hecho una declaración complementaria, ¿lo sabías? Qué mal limito, ¿eh? Sí. Estava intentant esbrinar què podia ser. Era Juan Carlos. No, jo crec que era Carlos Carnicero. Que passa, no sé si tu te'n recordaràs. El de la NBA? Confesiones. Ah, no. Uy, no. Buenas noches y bienvenidos a Confesiones. És que clar, és Juanca, a mi em sona Juanca. Era un programa dels anys 90 on algú havia assassinat o alguna cosa així. Rotllo Mississippi. I llavors anava com a penedir-se. Què? I a demanar perdó. Sí. Madre mía, la tele... I llavors, al final de tot, el Carlos Carnicero deia
si esto se ha repetido, puedo dar un paso adelante y revelarnos su identidad. Perquè es veia la silueta només. ¡Oh! Y si no, puede mancharse por donde ha venido y permanecer en el anonimato. Otro de mi vida. Bueno, És boníssim, jo no sabia ni que existia aquest... Estem entrat dintre de l'àrea, se la posa, ha caigut a terra el bitxo, l'àrbitre assenyala penal. Penal, favorable a la Juve, no m'ho puc creure. Vemos que algunas cosas pues no cambian, ¿no? Supralentineza, escolta'm una cosa, però com pot ser una penal? del Barça dient-li coses a... El penal és d'Araujo, però per l'amor de Déu... Bueno, sí, li fica el braç, però... Veurem la jugada repetida, li posa el braç... Per mi no és penal de cap manera. Jo crec que no és penal. Per mi no és penal de cap manera. Araujo, perquè ens entenguem des de casa, li posa el braç, li guanya la posició, tropessa Cristiano amb les seves cames, amb les cames d'Araujo. Exacte, no ha sigut a propòsit. Kim, estamos jugando contra la Juve. A ver, Josep, esto es un robo. R-O-B-O. Robo. Es que es horrendo lo que pero está robo haciendo. con B o con V. Robo con B de Solo Barcelona. Solo Gubach. Sí, la veritat és que aquestes estan horroroses. Tenim el Manolo Lama per narrar el penal. Es que em mataran tots els que estiguin veient ara mateix. La pone el bicho en el punto de penalti. Ahí está. El animal. El monstruo del fútbol mundial. Ha superado el coronavirus. El bicho dentro del bicho. Le pega al bicho. El animal. I marca Cristiano i prou, sisplau, jo no puc més amb això. Ha marcat la Juve, 12 i mig de la primera, Barça 0, Juve 1. Hi ha hagut un detall quan ha marcat el gol que ha sortit corrents per celebrar-ho i anava mirant a la grada. Clar, com per dir-li... Mira, va mirant a la grada. Però que no hi ha ningú, Cris, de veritat, que no hi ha ningú. Golarro, És que el gol és un golarro. Deixa el bitxó, la pica a Cuadrado i la rematada en planxa aèria. És que no sé exactament com definir-la, però la voleia, una voleia... Això ho faig jo a la platja. Sí, és una voleia de platja, És la típica que la fas a la platja només arribar perquè hi ha noies davant i després estàs tot el dia a la platja... Amb una cremada aquí, històrica. No, i a més, el genoll és horrorós. És allò que fas per impressionar a la Maria, però després te'n penedeixes. Perquè la Maria és una senyora. La Maria tu l'has impressionat portant-la a sopar, no fent rematada. Senyoreta. És veritat, disculpa. No nos passemos. No, me l'has A impressionat. portar un quinto del xiringuito. Explicant-li precedents del Barça-Juve. T'imagines que algú intenta lligar amb mi explicant-me precedents? No, el futbol d'un dia... Jo et podia explicar un cop, també en partit de la Recopa, que Julio Alberto va caure al fosso, quan hi havia fosso. Tu te'n recordes d'aquell? Hem preparat un quiz. Anem de concurs. Jo us faré les preguntes i vosaltres heu de respondre, a veure qui creieu. Molt bé. Però és Edu versus Corredoira, Exacte. El concurso del año. La resposta només pot ser Messi o Cristiano. Hòstia, que duríssim això, A veure. Comencem. Vinga. Per la vessant més personal de tots dos, d'acord? Hem de trepitjar, hem de fer pep, alguna cosa així. Si voleu, mira, li pots donar... Li dono aquí a l'Esport Ràdio? Vale. Aquesta és fàcil. Qui va néixer abans? Cristiano. Sí! Quan? No, quan? Quan? Al febrer. A veure, El bitxo és més gran, el bitxo, no? Sí. Messi... No, però no arriba a l'any, però sí, per mesos. És que sóc més gran. Sí. Messi és del 24 de juny del 87 i Cristiano del 5 de febrer del 85. No tant, no tant. Bueno, uns quants. Una miqueta més. No, pensava que es portava Messi. Un altre, també de la vessant personal. Qui dels dos té més fills? Cristiano. Què? Quants té Cristiano? No sé, té 3 o 4. Ah, sí? No tenia ni idea. O 3 o 4. Però li dono per vol. Messi té 3 i Cristiano té 4. Però el gos que té Messi compta com a fill, perquè és un tronxo de gos, Un perratxo, Sí, el Hulk. Un perratxo. Li va costar més de 100.000 euros. I mantenir-lo també, perquè el tio deu penjar... L'altre dia ho vaig treure a la tele. No s'han de comprar animals. Quan el treu a passejar, allò expulsa, Vull dir que allò a Castelldefels deu haver-hi com... Hay que mirar a ver cuánto se añade, porque hay toque de queda, los jugadores no pueden estar ahí. Escolta, Fernando, a mi em preocupa el tema del Nadal. Ens pots avançar alguna cosa? Jo vull sopar amb la meva família. Bueno, 10 personas convivientes del mismo signo astral que aguanten sin parpadear
10 El mismo segundos ascendente. y de la misma comunidad. I que la burbuja sigui real. O sigui, que la burbuja la facis tu. des de casa. Jo el que estic fent ara al show és dir que bueno, clar, com escolleixes el seu tal. Jo faria un Got Talent, un reality! Normalment la gent va a casa de l'àvia o tal, no? I que es digui literalment la casa fuerte. Que l'àvia segui en una cadira girada, llavors que comencin a passar famílies. I que ella decida. Com una mica la voz, no? Clar, que passi un cunyat, no? I faci una Nadala. Un speech. Clar, i si li agrada, doncs pica i es gira. Clar. O que temes de conversa de la... Això Pues després. yo no voy a votar al PSOE. I no gira. No gira. Pues a mí me gusta mucho la el tema de Karol G. El tema d'aquest any és el cunyat que comenci una conversa dient Ai. yo lo de la vacuna no lo veo. Ai. Yo lo que haría, Ai, llavors ai, a partir d'aquí... Horrorós.